Bon dia, benvinguts a tots a la roda de premsa de presentació de l'espectacle Verding. Aquest espectacle és l'espectacle complement del Trovatore de Verdi, que serà l'òpera que tancarà la temporada d'òpera del teatre principal. Aquesta temporada hem volgut, per tal d'acostar al públic a l'òpera, crear produccions didàctiques o familiars per ampliar, per completar l'oferta dels espectacles de sala gran, diríem, d'òpera. El primer d'aquests espectacles va ser Ànima de l'Icir, que havia de completar l'Icir d'Amore. El problema és que l'Icir d'Amore se va suspendre perquè les circumstàncies sanitàries en aquell moment no ho permetien. Ara sembla que sí que ja s'ha obert la possibilitat de fer òpera en tot a sala gran, i, per tant, estan assajant ja el Trovatore. I com a aperitiu, com a manera de fer entrar en boca per aquest espectacle, hem coproduït aquesta producció anomenada Verding, que ja s'ha estrenat en Dracs i ja ha fet funcions a 4 pobles diferents, perquè la intenció de les coproduccions de teatre principal és aquesta, precisament, és col·laborar amb el sector privat, de manera que puguin crear espectacles que després puguin tenir un recorregut per tota Silla i, si pot ser millor, fora de Silla. Pensant que això forma part de les funcions, de la funció social que ha de complir el Teatre Principal de Palma com a teatre públic, que és també acostar la cultura, no només en el públic que ve directament de sales principals, sinó produir cultura que després se pugui veure per més llocs. Verding és un espectacle molt peculiar. Jo no vull parlar molt de les característiques de l'espectacle perquè aquí tenim el director, en Pablo López, que ho farà, però sí que puc dir que és una fórmula molt innovadora que mescla noves tecnologies amb òpera i a més en un format de collage interactiu molt interessant. Vull recordar que les funcions seran dissabte al matí a hora baixa, a les 12 i a les 6, i després diumenge a les 6 a hora baixa, i la funció de les 6 diumenge serà també en streaming. I ja que hi som, vull aprofitar per dir que, ara que parlàvem de les coproduccions del teatre principal, que s'ha sabut ara, aquesta setmana, que 2 coproduccions d'aquesta temporada de caràcter familiar estiran presents a les fires de teatre infantil i juvenil més importants d'Espanya. La primera és Les coses petites, les coses petites o les petites coses? Les petites coses, que serà present a la Fira FETEN de Gijón. I la producció Àvol, de Cir Bové, que també és coproduïda en el Teatre Principal de Palma, ha estat seleccionada per la Mostra d'Igualada. De manera que, pensant que és un bon senyal que aquestes coproduccions després tinguin recorregut i, sobretot, tinguin presència a les fires, que és on després se decideixen les gires per tota Espanya d'aquests espectacles. Confiem que Verding també tingui aquest camí i després pugui tenir un llarg recorregut, perquè la veritat és que jo crec que s'ho mereix, perquè és un espectacle, jo fa molt temps que no veig un espectacle familiar d'òpera tan ben pensat i tan eficaç, és la veritat. I llavors deixem en Pablo López, director del espectacle. Sí, bé, molt content de seguir i primer de tot els agraïments, evidentment. Els agraïments primer de tot en el teatre principal per ajudar-nos a posar això en marxa. No només posar en marxa, sinó les facilitats d'aquestes funcions que estan fent pels pobles, que s'ha d'agrair. S'ha d'agrair també al Consell de Mallorca, que ha ajudat en les seves ajudes a projectes escènics, i l'Ajuntament d'Andratx, que varen poder fer l'estada allà, tots els assajos, i s'estrena. Vull dir que en aquests temps complicats per nosaltres, aquest recolzament institucional d'aquestes 3 entitats ens ha servit per posar en marxa aquest projecte. I què és aquest projecte? Bé, realment jo no som el director és en Joan Fullana, i faré un pot de Joan Fullana perquè no és avui aquí, no pot ser. Jo som autor, juntament amb en Joan, d'aquest projecte. I aquest projecte recull unes característiques pròpies de la companyia que venim fent feina fa uns anys i que ja hem estrenat 5 o 6 espectacles.
Primer de tot, l'utilització de les noves tecnologies, però no les noves tecnologies perquè sí, sinó sempre en el servei de l'escena. És a dir, no volem que sigui com un fondo que no té res a veure, sinó que volem que estigui integrat dins el discurs narratiu de l'espectacle. En aquest cas, vam fer una passa més enllà i ens hem decidit a jugar amb el croma. I bé, agraïent a Tonina, que ara xerrarà un poc, tot el procés de recerca d'aquesta música feta fa 150 anys, que encara m'ho remou, com encaixa amb aquesta estètica audiovisual d'avui en dia. I, bueno, en Tonina i en Joan ha estat una recerca per jo superestimulant. Jo que vinc del món més de la música i del teatre també, però aquest món de l'audiovisual, de la il·lustració, me fascina perquè som un negat per això i aleshores ho admiro molt. I d'una banda això, les noves tecnologies, i d'altra banda una cosa que fa temps que venim fent, que és que el públic hi participi dins l'espectacle. Com hi participa? No li fem cantar ni res d'això. Participa triant el que veurà a continuació. Així com a l'Operàmide, que és el primer espectacle que vam fer, la seva tria fa que l'argument vagi per una banda o per una altra, i està fora de talà una mica el mateix. Aquí, el punt de partida és que els cantants no ens posem d'acord de quines són les millors peces de Verdi per representar la meta-òpera verdiana. És a dir, l'òpera d'òperes de Verdi. I com que no ens posem d'acord, demanàvem al públic que ens ajudi a triar. Començant que, si s'opera el tenor, cadascú opina que el millor duo d'amor és un i jo no opino que és un altre, i com que no ens hi posem d'acord i està basat en fets reals, perquè els cantants no ens posem mai d'acord, és el públic qui triarà de les opcions que anem donant quina voldrà escoltar. Això hem pogut comprovar durant temps, perquè amb l'Operàmide duim ja una 60 de funcions, que fa que el públic s'involucri en l'espectacle i ho escolti d'una altra manera. També fa que, votant, no estigui passiu a la butaca l'hora que dura l'espectacle, sinó que se mou i això estan convençuts que ajuda a rebre la música d'una altra manera. Aleshores, una miqueta aquest és l'espectacle. I Verding, per què es diu Verding? Perquè estan fent Verdi i és un homenatge a el mestre, un compositor per jo molt admirat, les seves òperes són de les més representades al món. Aquí, en el teatre principal, durant molt d'anys es va considerar que era un teatre verdià, perquè es feia molt de repertori verdià. De fet, totes les grans òperes verdianes han passat per aquí, a part de la seva trilogia, Màscara, Macbeth, Falstaff, vull dir, és un teatre amb molta tradició verdiana. Estem xerrant de 33-34 temporades, no crec que d'un, 35, perdó. 35 temporades, la tradició diu que és un teatre molt verdià. I bé, volíem fer aquest homenatge a aquest compositor aprofitant això que deia en Pere Ramon al voltant de Trovatore. Aleshores, Verdi van triar aquest homenatge al compositor. Res, l'any que ve ens veiem amb Mozarting, l'any següent amb Puccini i així successivament. Bé, jo crec que na Tonina pot explicar un poc de com ha anat el procés de creació, perquè així com jo crec que som un negat per... crec no, som un negat per dibuixar i per món estètic i tot això. Na Tonina crec que tampoc és un especialista en òpera. Vull dir que ha estat com una confluència de dos mons que de vegades pegaven per totes bandes i que ha estat divertit. Hola, jo som na Tonina Matamales i, com ha dit en Pablo, m'he encarregat de la part audiovisual d'aquest espectacle, la creació dels visuals que veureu. Bé, la proposta d'entrada era molt interessant, se tractava d'un espectacle on jugar amb la càmera incorporada dins l'espectacle en si, en el que seria l'audiovisual, però també interactuant amb el que se grava en el moment que estan cantant i que està succeint l'espectacle, i un poc una proposta que funciona molt bé, penjo, amb l'aspecte que se retransmeti amb streaming, també, no? Tens una part present i una part que aquella pantalla també
el fet de les pantalles també està treballat dins l'escena. El punt de partida, també, com que era aquest Verdi, un poc un collage de les diferents òperes de Verdi, visualment també van partir d'aquesta idea de collage. I personalment vaig pensar que podia treballar una idea de collage, com que treballo amb animació, que podia funcionar molt bé un collage amb material d'arxiu, amb material també d'arxiu de la història del cinema, que fa un poc hi ha moments on agafa referents a la història del cinema, però també molt modificats, no? Per intentàvem que cada peça tingués un poc el seu caràcter, no? Que el material audiovisual jugués a reforçar aquella emoció o aquella intenció que havia col·locat en Verdi. Tot això, la part interessant de recalcar és que vàrem estar treballant un mes intensament assetjant en el Teatre d'Andratx i per això una part molt interessant de la manera de fer feina va ser fer feina en el mateix moment que hi havia els assajos amb escena, anava produint aquests audiovisuals. Llavors, era un poc en diàleg amb allò que estava passant, amb allò que estàvem creant. No? Va ser com una residència gairebé. I no sé si tenim preguntes, si m'estic deixant res, però us convido a veure-lo. Ara. Bon dia, soc Antoni Lliteres, Teró, i res, bàsicament estic contentíssim de tornar a ser en el teatre principal, de totes les entitats que ens donen l'oportunitat de fer música, de costar-les les famílies, en aquell públic que li costa pentur una miqueta més, a costa de ser en el teatre, i sobretot també donar les gràcies al productor, creador i el factor d'aquesta obra, que és en Pablo López. La veritat és que fa molt bon fer feina amb ell, els assajos han estat molt agradables i poca cosa més, no vull coar res perquè si no vendreu i ja ho sabreu tot. Així que us esperam en el teatre principal. Bé, no sé si hi ha alguna pregunta que vulgueu fer. Si no, jo acabaré, mentre la pensa, la pregunta, acabaré explicant que m'agrada molt el que ha dit Antonina de la interacció entre audiovisual i espectacle en directe, perquè de vegades se planteja aquest debat sobre si les noves tecnologies són enemigues del teatre o de l'òpera o dels espectacles en directe. I jo crec que això és un exemple molt clar de que no és així, és a dir, de que són llenguatges diferents, llenguatges estètics, narratius diferents, i que, com ha passat al llarg de la història, cada vegada que se creen llenguatges diferents, el que passa és que se mesclen i interactuen en els llenguatges ja existents. I això, que és el que passarà inevitablement a les arts en viu, nosaltres estem fent com una passeta ja cap endavant, a més amb un resultat, jo penso que apreciable. Vull dir, penso que, sincerament, és un espectacle que descobreix coses, perquè, com a almenys jo no he vist encara dins l'àmbit espanyol, per descomptat, i el que conec d'altres països, espectacles que treballin l'òpera a nivell familiar amb un recurs com aquest, com són els audiovisuals mesclats en directe, interactuant amb imatges humanes, de la càmera, amb dissenys creats expressament. Penso que realment és una cosa que estèticament és digna de veure i penso que podem estar orgullosos que a Mallorca estiguem donant cabuda i donant una empenta per crear espectacles d'aquest tipus. Sí. Jo volia veure si ens podíeu contar com decideix el públic com pren la seva decisió. Sí, clar, això en Pablo. I després quins títols podem veure a través d'aquest recorregut per veure. Sí, ara te contesto això, però abans que m'he deixat una cosa que és important, que nosaltres, en la companyia, el nostre objectiu, número 1, en negreta, subratllat i de més, és crear un nou públic per l'òpera. És a dir, és un espectacle que sí, està dins de la programació familiar, però que és més enllà de, diguéssim, no hem de pensar que és un espectacle infantil. Vull dir, és un espectacle per al públic que diu, ostres, és que jo anava a veure Trovatore i no sé si m'agradarà això. Vegi perquè t'agradarà, segur. Però si vols abans, vine a veure això i veuràs que l'òpera, vull dir, la presentam d'una manera que crec que és, com deia un cantant amic meu, que tots som aficionats a l'òpera, el que passa que molts encara no ho sabem. Molts no ho sabeu encara. Aleshores, crec que aquest espectacle dona afavoreix aquesta primera experiència. I, evidentment, la primera experiència és positiva.
Vale. I pel que me deies de com se vota, tenim uns mandos, això, última generació. No, no és vera. No, se fa d'una manera un poc rudimentària, que és la gent diu jo. Qui vol aquesta opció? Jo. Qui vol aquesta? Jo. Qui guanya? És que crida més. És una cosa que està molt bé, perquè anar a l'òpera i poder cridar és molt alliberador. Que dius, hòstia, m'estan cridant aquests tres aquí davant tot el temps i ara puc cridar jo. I tinc un amic que no vendrà perquè li fa molta vergonya cridar, concretament, però la resta del món, a part d'aquest friqui, la resta del món, la primera votació se sent jo, i ja la darrera la gent, vamos, lo da todo. Aleshores, és així com se fan les votacions. De vegades és molt complicat perquè no tenim un aparatet que mos digui... Vàrem provar un aparatet, però no era... Petava tot, sempre. Aleshores, és una mica no a ojo, sinó a orella. I quines peces veurem? Doncs veurem àries, per exemple, de Baldo i Màscara, de Don Carlo, d'Otello, de Falstaff, de Traviata, de Macbeth, veurem dues de Rigoletto, de Trovatore, d'Otello també, de Rigoletto, que més me deix. De Rigoletto, Trovatore, Traviata, també veurem un parell de dues. Bueno, veurem. És que cada dia és diferent, això, perquè com que depèn, que això és una cosa molt bona d'aquest espectacle, que pot dir, no, tornes l'endemà, crides més i veuràs l'opció que tu volies. I veurem trios de duo de Falstaff, trios de Trovatore, d'Aida, de Baldo i Màscara, i pinzellades d'obertures, de fragments de petites pinzellades d'altres òperes. No hi són totes, en va fer 24. Fins i tot sentirem un fragment del Requiem de Verdi. I com se serà la posada en escena? Perquè, clar, m'imagino Tonina, allà en l'audiovisual, hi haurà càmera, com serà? No, la Tonina no necessitem per res ja, ella ja ha fet la feina. La Tonina, nosaltres hi ha una pantalla, són tots els públics, hi ha una pantalla aquí, normal, on se projecta, i una pantalla aquí de croma. I nosaltres cantam aquí davant, ¿vale? De vegades jugam amb l'efecte mirall, en la pantalla on se projecta, i de vegades jugam amb la de croma. Per la qual cosa el públic veu el resultat i la trampa. És a dir, veu com ho estan fent, jo això no ho he experimentat perquè no som públic, però gent que ve me diu, és que al principi veus allò que estàs cantant aquí, però després te fiques a la càmera i acabes desapareguent, però després tornes, són dos nivells que se veuen en paral·lel. També és vera que veuràs un cantant a un tamany que normalment no el veus, perquè tu quan vas a l'òpera veus el cantant com el veus a 50 metres, el veus així. Aquí tens el nostre careto, de vegades, que fa quasi 3 metres. Per la qual cosa hem hagut de fer-nos amics d'això, perquè veiem unes cares i unes coses que, bueno, ens espereu de cantar. I insistiu en que és com un complement o una ampliació del Trovatore, no? Sí, bé, és una manera de completar l'experiència verdiana, d'acord? És a dir, tens el plat fort, diríem, de sala gran i allò que estem acostumats tots, però és una manera d'introduir-te. És a dir, com ha dit molt bé en Pablo, també és una molt bona manera que qualcú que vol començar a venir a veure òpera, però pensa això, diu, venir directament a l'òpera gran vol dir seure 2 hores i mitja a la cadira, no sé si m'agradarà, no? Vàlid, és una manera primer, de provar l'experiència auditiva, l'experiència sonora, d'una manera com més en bones, perquè no és tot és òpera, sinó que t'estan mostrant els greatest hits de cada òpera. I a part, hi ha una part didàctica molt important, perquè això és una cosa que potser no hem dit, i és que l'ús de Verdi sabent tot sobre Verdi, perquè és una manera de veure la seva trajectòria il·lustrada en les àrees d'aquelles obres de les quals s'estan parlant. És a dir, en aquest sentit és com una classe magistral, com una gran classe magistral, però que a més és component d'entreteniment, és component teatral d'interacció amb el públic, per això dic que és una experiència molt completa.
i sobretot, especialment pensada per això que ha dit en Pablo Passein, que encara no sap que li agrada l'òpera. Però té un poc de por, no? Que tenim un poc de por. Exactament, sí. De fet, avui en dia ja se fan posades en escena molt contemporànies, molt atrevides, però així tot es veurà que continua sent un llenguatge com a per iniciats i com a per encara envoltat d'un cert elitisme. I el que volem és rompre amb aquesta idea de que l'òpera només és per gent que en sap molt o per gent que això ho ha vist des de petit o que té estudis musicals o que el seu predit ja cantava òpera. No, és a dir, te pot agradar l'òpera encara que tinguis 40 anys i no hi hagis anat mai i hi pots entrar, perquè hi ha moltes maneres d'entrar-hi, igual que se pot entrar dins l'art contemporani, igual que se pot entrar dins altres experiències estètiques i el que volem és facilitar-ho. Per això jo deia abans que pensant que això forma part de les funcions que ha de tenir un teatre públic, que és això, acostar sense degradar ni molt manco ni rebaixar el pressupòsit de qualitat de les arts escèniques, com sigui l'òpera, però sí que obrir camins perquè entri gent nova i gent que fins a aquest moment no ha entrat. Molt bé, i res més, acomiadam aquesta roda de premsa i vos convidam a tots a venir a veure Verdi. Moltes gràcies.